indica la serralada, però no la població.
Torrefreda o Busquefa. Ah, ya puedes hablar con alguna pista. Perfecto. Seguro. Gracias. Perfecte. Aquest ha fet per aquí dalt i ha sortit... Mira, veus? Estàs aquí. A veure, torre de festa, això. I la llacuna està aquí. Sí. Tens que tindre algun camí... Per la dreta? Que vagi a la dreta. Perfecte. Vinga, merci, eh? Aquella cruïlla a l'esquerra i llavors ha anat tot el tom. Aquesta gent m'ha dit que era el pont mil·lenari o l'obra mil·lenari o no sé què us m'ha dit. Sitges, hòstia, ah, nosaltres som de Canyelles. També per aquí. A la muntanya.